Va a temps per córrer la marató. No era la primera que feia. Ja tenia experiència amb la de TV3. En Víctor em va presentar alguns treballadors de la seva empresa de consultoria. Potser ells també hi participaven pel premi. També és la primera marató que fas? Quanta gent de la companyia tens aquí corrent avui? Avui som 6 que fem la marató, però després hi ha molta gent que fa el 3.000 i el 10.000. Comencem. Okay, street.